On estaves el 1970? Al contrari de l'any lunar de 1969, el 1970 fou un any més planetari, més de casa nostra. Què importava a un palestí, o a un vietnamita, o a un negre americà, o a les persones del tercer món, l'arribada de l'home a la lluna, quan a casa seua no es podia viure, no es podia estar. Indiferència, malestar, protesta. Si el 1970 fou un any del perquè de moltes paradoxes, de la contracultura hippie, fes l'amor i no la guerra, de la popularització de la droga, de la lluita entre pobres i rics, el de la desaparició del conjunt musical de Beatles. I mentre la moda feia de les seues. La falda mini, que tan bocabadatge ens deixava, creixerà per transformar-se en maxi. I fora de la nostra vista, avions i personalitats eren segrestats. Per a Espanya fou un any de crisi, de conflictes laborals, d'escàndals deportius, dels acords amb els nord-americans, de la visita del president americà Nixon a Franco, de l'apertura comercial cap a Europa, de l'aprovació de la Llei General d'Educació, que instaura l'EGB obligatòria i gratuïta, del Consell de Guerra contra membres de la ETA. Els espanyols mirarem la televisió de dos canals, en blanc i negre, el Mundial de Futbol de Mèxico, la carrera espacial entre americans i russos i els desastres geològics que van produir innumerables víctimes. I, impassibles, assistirem, sense donar massa importància, a l'aparició del problema mediambiental que s'apropava derivat de la superproducció, l'abundància i el consumisme, la pol·lució. El planeta començava a passar factura de la contaminació. Les principals potències econòmiques, pressionades pels primers moviments ecologistes, se sentiran incòmodes davant la seva gestió. Prompte s'iniciarà un camí llarg de protesta i de lluita per salvar el planeta azul, tan bonic, contemplat des del cel dels astronautes. Ja es parla de la necessitat de portar a la realitat la construcció d'un polígon industrial en terrenys d'escassa rentabilitat. El camp inicia les protestes per baix rendiment de la collita. Es pensa que la incorporació a l'anomenat Mercado Común, actual Unió Europea, pot ser-nos ventajós. Miguel Pérez, cap de la Hermandat de Labradores del poble i regidor municipal, ho manifestava en el seu article al programa de festes. En la dècada dels 60, quan ho iniciem, com he dit, teníem una preocupació. Una, que no vingués la pol·lució cap al poble, i és que intentàvem fer una barrera d'arbres perquè aguantaren quan ve el vent de llevant i que al mateix temps no fos un impediment
per comunicar el poble en el port. Tot això ha anat respectant-se en les distintes corporacions. Avui és una realitat que crec que és bona i que és ampliable per a fer possible la connexió poble, polígon industrial i el port de Catarroja. En aquest aspecte s'ha pogut conjugar la indústria, el comerç, que les distintes corporacions municipals des del 60 fins avui han anat respectant el que s'havia programat i ha anat perfeccionant-se i millorant perquè els veïns puguem disfrutar del nostre poble i donar-li al camí del port un autèntic passeig com es feia en els anys 50 i 60. Apareix el que serà el club de tennis com a Club Deportivo Catarroja, que començà a funcionar provisionalment en la que era la Terraza Alhambra, local pista de cinema, a l'estiu, situat en el Camí Real, número 5, antiga avinguda de José Antonio. També està, en la primera fase, la construcció del poliesportiu municipal, 30 fanecaes que havia adquirit l'any anterior l'Ajuntament en la partida del Secanet. Nosotros, en el año 69, hi havia un grup molt aficionat al ping-pong i jugàvem en la Societat Cultural ABC de Catarroja. Ahí nasqueren totes les idees del deport. Els mateixos que jugàvem al ping-pong, més o menys, Miguel Martí Canuto va ser el primer llançador del tenis en Catarroja. Volem passar, gràcies a que jugava Santana i el seu famós tenis, passarem a buscar un equip i unes circumstàncies per fer un club de tenis en Catarroja. Hi havia un local buit en l'Alhambra de Catarroja i ahir començarem els 70 més o menys a jugar al tenis en plan competitiu. S'inaugura el patronat, actual església, Escola de Sant Antoni. L'església de Sant Antoni i ara patronat Pau VI s'inauguren essent rector en Joaquín Escrivà. Molta història tenia l'edifici de l'ermita, tot un referent del barri de l'Arrabal. Enderrocada uns anys abans per construir un nou edifici que albergarà una església preconciliar i ofertarà amb les seues instal·lacions servicis religiosos, educatius i socials dels que mancava la feligresia del barri. Pues en aquells anys, don Joaquín, que va ser una gran persona i un gran relator, pues estàvem en l'ermita els dos i va agarrar del lustre, ho recordo com si fos ara, i tots els xiquets estaven jugant ahí en la plaça Nova, amb barro, amb les caniques, i me digué, Salvador, si estos xiquets no s'arrepleguen, el dia de demà poden ser uns delinqüents o poden ser uns pilars per a la societat. En aquestes paraules, era un home que, escolta, que tenia les idees claríssimes i jo pues, estava sempre pues, en les seues decisions, fins a l'extrem de que quan me digué de derribar l'ermita, ell me digué, tu us deixaries l'Albacete? Ell sabia positivament que li vaig dir que li diria que sí. De fet, Mor als 63 anys el mestre Antoni Claverol. Al juliol d'est any es deixava el que havia sigut durant diverses dècades director de la banda de música l'Artesana de Catarroja. Havia estat sota la seva batuta des de 1951. L'últim concert que va dirigir
va ser el dedicat a Santa Cecília el 1969. Amb reconeguda qualitat humana i artística, va saber fer músics i banda. Un dels seus deixebles, el Salvador Xulià, continuà la seva llavor de director titular. Jo soc Vicent Esteve, vaig ser un músic de la Horta de l'Artesana, tocava el requinto, i el meu mestre de l'Artesana ha sigut don Antonio Claverol, que ha sigut un home que ha tingut molt d'amor a Catarroja, a la banda de l'Artesana, la portava a un nivell molt alt, i després també feu molts músics professionals que han sigut reconeguts en tota Espanya. Ha sigut com a autor, té diversos passadobles, i Catarroja li dedicà un carrer a Claverol, i així teniu una referència. S'inicia popularment el que serà reconegut, anys després, com el Concurs Internacional d'All i Pebre de Catarroja. Al nostre port, i sense cap protocol, van ser els promotors d'este singular event un grup d'amics amants del suc típicament catarrotxí i albuferenc. Avui ja és una festa gastronòmica valorada, coneguda i apreciada per tot arreu. Vaig ser dama en l'any 1971 i se feu aquest any el primer concurs nacional d'all i pebre. A ell acudirem la reina María Ángeles Jimeno, les muses i totes les dames. Se celebrà en casa rere de Casa Baina el concurs i la degustació tingué lloc allà al costat en un almacén que n'hi havia. Acabat això, les dames i la reina agarrarem dos barquetes i se n'anàrem a pegar una volta per l'Albufera. Una volta plegarem al port, ens invitaren a dinar en l'escola de capatassos. Jo calcule que, fa molts anys, però calcule que eren uns 10-12. El primer any va ser molt curtet. El que sí que vingués molta gent de València, molta gent invitada per l'Ajuntament. La imatge de Sant Miquel està d'aniversari. Es compleixen els 30 anys de la benedicció de la imatge de l'Arcàngel Sant Miquel. Sent rector de la parròquia, en Josep Serra Carci, obra de l'escultor Pere de Gregori. El 28 de setembre de 1940, i per subscripció popular que es gestionava una junta de dones del poble, es va beneir l'actual imatge del sant, en la que era ermita de Sant Antoni. Posteriorment i en processó, era traslladada i col·locada a l'altar major de l'església. En la casa Badía, en el corral, miraba un esqueleto, era un trozo de carbón, que era Sant Miquel, que com el cremaren, la momia Julio Chuaven, ja no me'n recordo. Allí 2 anys me pareix que feren Sant Miquel nou, molt bonico, i és el mateix escultor que feu el de Llíria. I estaven exposats els dos en València perquè la gent anara a veure-los. Per cert, el de Catarroja és més bonic que el de Llíria i tota la gent anava a Llíria a veure Sant Miquel i molt tio feia. Si l'ha fet el mateix escultor i a Sant Miquel de gent no li fan cas. Emilio Porcar Lliberós va ser el cap municipal durant 15 anys, des de 1955. Home més de soletats que de multituds, com ell diu, suplirà esta mancança amb l'eficàcia i bona gestió municipal. Passades les festes patronals, al novembre, prendrà el relleu l'actual regidor de festes, Joaquín
Pedro i Vila. Que, per cert, al llibre de festes escriu el seu saluda en valencià. De la seva mà va ser proclamada la Regina de Festes 1970, ara fa 50 anys, la senyoreta Rosa Verdaguer. D'aquell moment, d'aquells moments, d'aquell any, me queda el record d'una alegria immensa en tota la meva família. Part de mare, des de luego, la unió que hi hagué en totes les amigues, això va ser bàrbaro. L'alegria d'estar totes juntes, l'alegria d'anar totes juntes a donar prèmits, totes juntes al teatre, totes. I guarde molt bon record de tots els xics que ens acompanyaven. No els coneixíem apenes de res. I va ser, mos varen tratar, mos varen cuidar, varen ser unos caballeros. No s'havien vist des de fa 50 anys. No se reconeguérem al veure's. Però estem com si la festa haguera sigut després ahir. Estem amics, però molt amics. El poble també va ser